Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per escollir-nos. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Bon dia, sóc Vicent García de Vis. Vaig néixer en octubre de 1958, un any després de la riuada, i sóc periodista, he treballat en la tele, en la ràdio, he escrit en revistes, he fet coses molt bones i coses pues, molt dolentes o molt mediocres, com tot el món. Sóc periodista fins a que me muiga, clar. Fins que el cos aguante. Molt bé, Vicent, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. Anem a fer este xicotet de repàs, diguem, biogràfic, ara que també servirà, no?, com a punt final a aquesta trajectòria teua televisiva. No sé si serà el moment, esperem que sigui només momentani. Comencem este trajecte vital teu, com has dit, no?, tu vas néixer a l'Horta Nord, diguem, la ressaca del que fon la riuada, que vulguem que no va canviar el que és l'àrea metropolitana de València, i no sé jo si el teu interès per contar històries naix d'aquest moment o... El meu interès és que jo visc en un poble en el que tenia apenes 3.000 habitants, que tenia un trenet, tenia una xarxa de trens com tenia a Londres, València, ja sé que la comparació és exagerada, per això ha sigut tan fàcil fer el metro, aquest minimetro que tenim, perquè tenim una rodalia gran, i bé, anar a València, en mon pare, era anar a veure falles pues, des de l'estació de fusta, en el trenet aquell que pareixia un trenet de vaquers, en corraleig a l'aire, i arribaves a València, veies el doctor Collado, veies el mercat on comprava mon pare sempre, i arribaves a l'estació del nord, i això era València per a mi. Després en el poble, com avui no, però en aquell moment tot el món parlava valencià, era la llengua normal i pròpia. Començaren a vindre molta gent en els 60, 70, però van ser tranquil·lament prou assimilats culturalment. I teníem l'horta, els daxars, els camps de a vore nius, a vore, hi havia pobrea, hi havia franquisme, hi havia repressió, hi havia falta de llibertat, però els menuts, els xiquets, jo recordo perfectament quan jugàvem a indis i a vaquers mentre feien el claveguerem del poble. El claveguerem del poble, quan jo tenia 6 o 7 anys, pues, aquella sèquia que feien per a posar les tuberies va ser una autèntica... Era el nostre Walt Disney. El nostre... Disney World. Disney World de París, no? Vull dir jo... Per una banda, és evident que hi havia... Pues, hi havia no totes les cases tenien aigua, hi havia pous compartits, les cases inclús moltes tenien terra, en l'entrada, i bé, hi havia eixa cosa, però al mateix temps també teníem, els xiquets vivíem en un món en el carrer. Això no vol dir que tinga cap tipus de nostàlgia, eh? Jo penso que la llibertat està per damunt de tot, i encara que avui les llibertats són molt relatives i ens les retallen contínuament com es retallem les ungles, no?, cada dia. I és curiós, no?, que hagis volgut destacar este paisatge, diguem, de la teva infantesa i de la teva, suposo que, adolescència, perquè tu estudies a la Complutense de Madrid, és a dir, suposa que per a tu el vot, com has comentat, per a tu València era només que la meitat del centre històric, suposa que el vot seria important. Jo vaig estudiar primer Geografia i Història a València i no la vaig acabar. Vaig disfrutar moltíssim en medieval, geografia menys, però el que era història pura vaig disfrutar molt més que en periodisme, que en aquell moment era una Macedònia de tot i de res. En història sí que jo, en Ferran García Oliver, que era el meu professor, avui és escritor i és un intel·lectual de primer ordre, era el meu professor de medieval i jo vaig disfrutar moltíssim. El tema és que, per casualitats, comença en Ràdio Minuto, comença a fer però bàsicament perquè no hi havia ningú que parlava valencià. I aparec jo en aquell moment, diu, que parla valencià i que pot fer-ho. I ahir em plantejo fer periodisme. Comencé a València i l'acabé a Madrid. O sigui, que passe uns anys a Madrid, 4 anys passi a Madrid.
Sí, és un vot important. Després, pues, a mi m'agrada, sempre soc una persona inquieta i m'agrada moure'm i conèixer món i conèixer gent, i això jo crec que és normal al ser humà, no? És a dir, el ser humà que és curiós i que dansa i que vota, i primer votes sequies i després votes de ciutat en ciutat, no? Parlem un poc també, no, d'aquesta experiència en Radio Minuto, perquè la tenia totalment... O sigui, no apareixia en la teva biografia, anem a dir, entre cometes, oficial. En Radio Minuto vaig estar 2 anys fent ràdio, en Guillermo Ortigueira. Era un tipus molt curiós, molt peculiar. No vaig estar assegurat mai. I jo tenia la responsabilitat d'anar a conselleria, sobretot a conselleria d'educació, que estava sempre a Siscar, perquè no hi havia ningú que parlara valencià i perquè jo m'enviaven acords i no estava assegurat, era normal en aquella època. A continuació, ixen unes beques de la Generalitat i per a la futura televisió valenciana, un parell d'anys abans de que començar la tele, i em presente. I em presente i m'envien a Alacant. I m'envien a Alacant i jo dic, per què m'envien? Faig un recurs, jo dic, per què m'envien a Alacant? Jo no tenia diners per anar-me a Alacant a viure i me diuen, és que vostè parla valencià, els d'Alacant no parlen valencià i han de vindre així i fem un intercanvi lingüístic i cultural. Vaig anar a Alacant i va ser una experiència bona, és una altra part del país, vaig conèixer a Pinet, vaig fer un reportatge després de... En la vida tot queda, tot el rolatge queda després per a fer paret. I moltes de les coses que vaig aprendre allí, vaig veure la tomba de Miguel Hernández quan estava en un nínxol, en una planta baixa. Vaig conèixer el tema del bombardeig del mercat allà, després vaig fer un reportatge del tema. Vaig estar en Pinet i m'explicar l'últim roder, i vaig anar a Ceuta a buscar la tomba de l'últim roder. És a dir, tot en la vida, si saps aprofitar-ho, aprofita per a la paella, aprofita per a cuinar, aprofita per a adobar literatura. Al final, el periodista és un poquet un escriptor castrat o limitat, no? Pues un poquet ho aprofites tot. I això jo sí que ho he aprofitat. En Alacant, torne, opte, passe a Ràdio Cadena Espanyola, estic allí fent un matinal al matí, molt matí, molt matí, clar, evidentment, i compagina eixe treball en Aitana. I en Aitana faig una cosa que era una entrevista, El Mirador, que era un magazín, i després, és que els anys estan ahí, i després feia també una entrevista de mitja hora en profunditat, que jo recordo que era un actor de Burjassot, Antonio, no recordo el nom, però va ser la primera entrevista de mitja hora que vaig fer. I després, Amadeu Fabregat em crida i me diu, vaig a començar la tele, en la ràdio, en Blasco Ibáñez, i me diu, necessite que facis, que comences a fer Fulles Grogues. Fulles Grogues va ser la primera sèrie de la casa. Avui és arqueologia, però té el sabor de la ingenuïtat. Després va vindre Oficis i Beneficis, però això no em vaig fer. Vaig fer Fulles Grogues, i en Fulles Grogues vaig fer 4 contes de la Riuada, 3 contes de l'anell de l'arquebisbe, o la Echea, que sorteja 3 anells, un d'or, un de ferro i un de llanda, per a 1 milió cada volta, i localitza el primer anell, el localitza en la catedral de casualitat de Múrcia, el segon està en una família, i el tercer, que el de llanda, en una caixa forta del Banc de Santander. Tot això són 3 contes dels anells de l'arquebisbe que avui podríem escriure perquè és molt xulo. Faig això. O sigui, soc el primer reporter, el primer periodista de la tele, perquè entra un any abans, després entra Salvador Dols, Paco Picó, Germà Arroyo, entra altra gent. I quan arriba lo de la tele, quan arriba, diguem, la convocatòria de la tele, em presente i no soc el primer, però prove. I estic dins. Parlem de Fulles Grogues, efectivament, és arqueologia. Es pot trobar a YouTube, aleshores és una arqueologia que és trobable, ja està exposada. Efectivament, diguem, a nivell tècnic, ens trobem aquests grafismes de finals dels 80, que són genials. Fantàstics, sí, sí. I, diguem, aquest programa, clar, foren 61 episodis en 4 temporades, crec que s'allarga fins al 94, òbviament, tu només que comences en el programa. Jo començo el programa, recordo que faig el primer objector de consciència, Pepe Begunza, i li faig l'entrevista a Caldes de Montbui, a Barcelona, dins d'una gran banyera d'estes, perquè és un poble que està dedicat a l'espai, tot això natural, sí. El poble està, el terra està calent, tot allò. I allí m'entere que hi ha un home de Suma Carse, a Montcada i Reixac, que és Joaquim Ribes, que va estar a Treblinka i que és molt major.
i demana permís a València per anar a fer una entrevista pelaeta, i li faig l'entrevista, l'home m'explica com els gossos es menjaven, com els tractaven allà a Treblinka, que està quasi en la frontera en est de Polònia, i li faig l'entrevista, i quan puc, adobe com puc, és a dir, molt poc d'oli, molt poca... Però mor ell als mesos, m'avisa la família i trac... això crec que també està en l'últim de Treblinka, crec que és Joaquim Ribes. I històries d'estes, per exemple, Pinet, l'últim roder. La tele no té diners per enviar-me la càmera i me'n vaig a Ceuta en una càmera fotogràfica a fotografiar la fossa on està Pinet. I en musiqueta posem les fotografies de Pinet i queda decent. Ui, quedaria... Però bueno, ho fèiem... O ho feies així i me pagui el viatge. És a dir, que o feies això o no ho feies i hi havia que fer-ho. També és veritat que ara amb la Covid s'hem acostumat també a que moltes gravacions es facin per el Zoom i per aquests programes de missatgeria, per la qual cosa està tornant a acceptar-se material en pitjor qualitat al que serien les televisions. Ara prima la informació sobre la qualitat, cosa que es ve molt bé a les empreses perquè abarateixen una barbaritat de coses. Un Skype o un Zoom el fas ara en Morella o en Oriola i no te costa, no envies un càmera, no envies res, si fas l'entrevista, la pactes, la fas, i això crec que ha vingut per a quedar-se. És a dir, se combinarà eixe tipus d'entrevistes, diguem, de baixa qualitat, però que poden tindre pes informatiu, amb l'entrevista més cuidada. Però jo crec que en televisió, que és el mitjà, jo, des del meu punt de vista, més vulgar, possiblement més didàctic, però més vulgar, perquè te quedes en el titular i tot allò, a més està tot en mans de dos o tres propietaris, amb la qual cosa tens la mateixa informació en un poc més de vinagre, un poc més d'oli, però la mateixa. No? Exemple, La Sexta, Antena 3, Avui, La Razón, tot en el mateix amo. No? Continuem amb Fulles Grogues. Vau rebre, crec que fóreu el primer premi dels Premis Túria, rebereu, no? Sí, van rebre... era un programa... Es deia Fulles Grogues perquè era Escor Collar, teníem una documentalista que era... Lola Alfonso, fantàstica, estava Paco Picó, que estava de productor, i era tot molt artesà, moltes hores, sense conveni, però molta il·lusió. És a dir, si aquests primers, si Canal 9 tingué una certa pornografia informativa, a través de la política local, nacional i regional, que era la que afectava el govern de cada moment, en tota la seva etapa, sí que és veritat que Canal 9 va arribar a vertebrar d'alguna manera. Sabíem que Tabarca no estava en les illes Filipines, sabíem que Morella existia i que el Sant Jordiet estava en el coll. Tot això sí que formava part d'una vertebració. Se ho carregava, evidentment, recordem el pitjor, però sí que s'inventa llengua. La llengua, si no s'inventa, per exemple, fer un siri, que deia Picornell, que era fer l'efecte d'un siri. Creava la pastera. Qui havia dit la pastera abans? Era una patera. Vull dir, la llengua floria d'alguna manera. És veritat que des del punt de vista lingüístic, aquella primera etapa, érem tots valencià parlants i això es notava. Hi havia una qualitat lingüística potent, bona. Avui molta gent té el valencià com a pres, que és molt digne, és remarcable, però jo trobo que ha hagut un retrocés lingüístic en la qualitat lingüística brutal. A Twitter hi ha gent que es queixa, no? Que sempre trauen exemples de... Però bé, aquestes coses... També jo crec que això és transversal a totes les televisions. O sigui, jo veig coses de TV3 dels anys 80, la qualitat lingüística és infinitament superior. I, de fet, crec que el que està passant en el català oriental és molt semblant al francès. El francès dels anys 80 era un accent molt, molt francès, en definitiva, perquè és la llengua que és. I és com que totes les vocals que tenen, etcètera, com que estan perdent molt la qualitat de l'idioma. A Catalunya està criticant-los perquè diuen que parlen catanyol, és a dir, és el català transcrit directament de l'espanyol, del castellà. És veritat que no fan una concordança. Has vist la pel·lícula, l'has vista, això no ho fan, ja no ho fan. Jo tinc amics, Carles Prats, Lluís Caelles en Internacional, Nando Sanoguera en Catalunya Ràdio,
I lo de la concordança no ho fa ningú, i els ho pregunta. És a dir, moltes coses, la forma simple, anir, tornir, cagui, fiu, mengi, que és una forma clàssica, que estan tots els nostres clàssics, els sona com a o desposseir, que nosaltres de manera ignorant diguem passat, air passat, o com es digui, és a dir, el despús és una forma arcaica, classiquíssima, i que d'ells els... Tenim molts complexes en matèria informal. Així podem apitjar, però el lèxic és brutal. Ma mare encara diu, anem tots plegats a veure la Tia Rosario, o ma mare té la floritura esta del francès o del valencià antic, que estava farcida de frases, no? Per exemple, això està fet de pall i pallús. En francès hi ha pa de fumer si hi ha pa de feu. No hi ha fum sense foc. El tema este d'aplicar l'agricultura, la pesca, tota la paraula barroca, aplicar barroca o clàssica, aplicar a la política o aplicar a l'actualitat, no han sabut fer-ho. És a dir, no diguem una frase feta. Per exemple, ma mare la tria me diu Menganito no li queda ni cera en les orelles. És a dir, s'ha arruïnat. Això ja no ho fem. No ho fem de ninguna manera. Pot fer-ho algú que escriu, però en la parla ha desaparegut l'ànima de la llengua. En francès encara es conserva. Per exemple, el travessany d'un carro podria ser el xassis d'un cotxe. I així n'hi ha moltíssimes coses. No? Ben interessant tot això que dius. Anem a tornar al repàs biogràfic. Fulles grogues, tu t'ho deixaràs, calcule jo, seria l'any 91, perquè intentant així fer una reconstrucció de tots els teus viatges com a corresponsal, començaries per Iugoslàvia i seria la guerra de Croàcia. Això és el 91, si no m'equivoque. En el 91 m'envien a la guerra del Golf. Jo crec que jo entro en el 89 a la tele. Clar. Ahí ve Jaume Masdeu i... no recordo, aquell periodista boníssim que es matà en un accident a Alemanya, que era de TV3. No me'n recordo ara. Diu Maró, no me'n recordo. I ahir, jo entro en Internacional, que és la meva trajectòria bàsica, encara que també he fet altres coses. He fet l'art transmissió d'una crema d'una falla en Lola Bañón, en Inés Ballester, hem fet de tot, menys bous. I futbol, jo recordo una retransmissió en castellà de 4 hores en Oriola d'una Setmana Santa, és a dir que no entrem sempre en el llorer, no és el nostre senyor Jesús sentant en Jerusalem ni César a Roma, Esta professió té misèries, té merdes i llorer, i té de tot, però jo entro ahir i entro a la tele internacional. Jo tenia dos passaports perquè m'envien a la guerra. Primer intenten anar a Guinea perquè havien segrestat a Vilarrassa un empresari de la fusta. Acabe anant per Madrid, no puc aconseguir el visat, vaig per París, arribe a Guinea, no baixo de l'avió i me tornen cap ací. Després m'envien a la guerra del Golf. Jo tenia dos passaports, perquè una cosa era per a visitar Israel i l'altra per als Països Àrabs. Jo vaig estar a Jerusalem, Gaza, Cisjordània, tota la zona ocupada. Allí anàvem a veure com caien els escats. Jo recordo anar a Tel Aviv, a l'hotel Hilton, veient com caia cada escat, que és un supercuet que caia o dos cada nit, i anaves a buscar-ho. La informació estava a València i nosaltres el que fem era reportejar tot allò que passava. Entrevistàrem al gran mufti de Jerusalem, entrevistàrem a moltíssima gent per explicar en reportatge com es vivia una guerra d'estat. Esperàvem. Jo estava en l'hotel Sheraton, el paper del vàter estava, perquè eren jueus practicants, tallat perquè no fes cap esforç ni cap treball, era pecat el Shabbat. Tots els botons, jo estava en el 20, tots els botons estaven apretats, ja anava a totes les... separaven totes les plantes, perquè això suposa una activitat, i era pecat. Tenia tota l'habitació en plàstic totalment, i me donaren una espècie de com si fos de còmic, una gran màscara en unes pedretes que suposo que serien filtres, i quan sonava l'alarma t'havies de parar, t'havies de quedar quiet i estigues fent un speech o estigues fent el que fora i aguantaves l'atac o que passava l'alarma. Era claustrofòbic, El company que va estar allí una setmana va demanar tornar i m'enviar-ne a mi. Por ne passes, però por l'has de controlar, i la controles. Quan acaba la guerra, jo me'n vaig per Rafah, pel sud, passen les maletes perquè no hi ha comunicació de vehicles,
passa el corredor Filadèlfia, agafa un taxi egipcià i passa tot el canal de Suez, tot el Sinaí, i acaba la guerra en el Caire i faig l'última crònica. A continuació d'ahir, clar, ahir necessitava dos passaports. Un per als països àrabs i l'altre per l'altre, perquè ells no podien, no te deixaven entrar o te obstaculitzaven el tema o pensaven que eres yanqui o jueu, no? Israelià, millor dit. D'ahir m'envien a... Si vols tu dir-me, però d'ahir m'envien a Iugoslàvia. A Iugoslàvia vaig estar 5 voltes. Una d'elles vaig estar amb una croata que vivia a Benidorm, que viu a Benidorm, en un camió ple de bracets i cames ortopèdiques per a xiquets que havien patit la guerra. En una de les ocasions que estic allí, en Petrinya, per això de la manipulació informativa, en una roda de premsa, 200 periodistes ens ataquen. No sé, la roda de premsa era croata, però no sé si t'ataquen els mateixos croats per fer propaganda dels altres, o si t'ataquen els serbis, que són els dolents. Mai són els dolents els que penses, sempre hi ha una explicació i escoltar les dues bandes i ser honest en la informació, no? Però uns te tiraven una pedra o te disparaven i els altres te donaven un cigarro. Recordo un tal Flores, que era un tipus de la Vanguardia, anava dalt, comandava una filera enorme, el vas localitzar un dia en plena carretera, comandava uns 20 carros de combat, i ell anava dalt i era el comandant, enviava cròniques a la Vanguardia i era el comandant i estava implicat en, crec que ha mort. Un dia li demana permís a Juli Esteve per anar-me'n a un referèndum per la independència al Kosovo. No me deixa, insistís, no teníem segur, anàvem en precari. Des de dalt d'una passarel·la, els txètnics, que són els guerrillers serbis, ens disparen al capó i fan un forat. En arribar allà, entrem a una escoleta en Kosovo i em diuen, mire, en francès, si vostè veu que entra la policia o l'exèrcit, pega a fugir. Acabem de dir això, estan els camperols tots allí votant, voten per la finestra, ve la policia, a José Luis González, al productor i a mi, ens detenen, ens fan filmar, ens tenen 2 dies, desapareguem, no hi ha internet, no hi ha telèfons. Levante i el mateix informatiu diu que hem desaparegut, que no passa res, però que ja apareixerem. I així tot, no, allí el càmera enganya, els enganya i li dona una cinta de Betacam verge, amaga l'altra, i quan arribem a Zagreb, a Croàcia, muntem la notícia 2 dies després, dona igual, van firmar un paper com a que mai més tornaríem en la nostra vida a Kosovo, i allà muntarem la crònica i fem les cròniques del referèndum il·legal per la independència, que al final aconseguirà la independència, evidentment. Clar, aquesta anècdota que contes de Kosovo, la policia encara era sèrbia, no? O... Sí, sí, ells consideraven que el seu Lourdes, la mare de la pàtria, el bressol de Sèrbia de era el Kosovo, i Kosovo s'escapava, no? És un poquet el que passa sempre en la contraposició dels nacionalismes, no? Que sempre aquell que se t'escapa és el més important, el xiquet més protestor és el que no, el més bo és el que s'endú el calbot, però el protestor és el que més cuides, no? Pues en les nacions passa igual. Però el que te dia de Petrinya, en Petrinya, Croàcia, mos comencen a bombardejar, no podem enviar la crònica, desapareix, altra volta, i a mi me van eixir taques per tot el cos de la tensió i la por, per què no dir-ho, no? Vam fer la crònica per al 100 demà, la meua Irina Vilalovich, que era la meua traductora, una professora de castellà, d'espanyol, a la Universitat de Zagreb, me diu que no pot suportar-ho, i jo li proposo que es casi amb mi pel civil i mos divorciem a València per atraure-la. El nòvio, la parella estava a Londres, un matemàtic, que avui està fent classes de matemàtiques en català a Barcelona. Elles se van separar, ella continua així, es casa amb un xic del Cabanyal, té 2 fills, però no va fer falta, la van traure d'Estrangis per Trieste, per la carretera, i la van traure i van viure a València, ell va fer una altra seguida, tinc contacte amb ell, i ella parla valencià perfecte, Irina Vilalovich, i quan tanca Canal 9, Irina me telefona que havia perdut el contacte amb ella i me diu, jo estic a València, Canal 9, tu em vau salvar la vida. No seria així, però evidentment
sí que la vam ajudar a transformar la seva vida i a fugir d'una... El nòvio era serbi, ella era croata, el nòvio tenia... S'entera que Sèrbia és 14 anys en una discussió d'amics en el seu poble. És com si jo, que tinc una besàvia de Segòvia, m'entrara que de repent no sóc valencià en una guerra i que me digueren que sóc castellà. Doncs pues era això. Allí estaven tots mesclats pràcticament, cada un feia la seva religió, cada un feia la seva cosa. Molts d'ells eren inclús, perquè venien de l'etapa de Tito, pseudocomunista i tal, pues, però molts d'ells s'enteren que són això o l'altre per les seues referències històriques familiars quan ja tenen una certa edat. I me n'entorn. I això són cinc viatges que vaig fer. Un d'ells vaig entrar per Àustria, tot a fosques, entre bombardejos, passant la frontera, com qui passava per Graz, Àustria. Tornaria a fer, A mi m'agrada... A veure, no m'agraden les guerres, però sí que m'agrada, com sóc un xiquet d'una família treballadora, va ser una oportunitat única per a fer coses extraordinàries, extraordinàries, des del punt de vista d'estar en llocs extraordinaris per a una persona normal, no? És que, clar, el conflicte dels Balcans, parlem de la guerra de Croàcia, clar, jo deia, és l'any 91, perquè realment la guerra de Croàcia és una guerra civil entre les repúbliques autoproclamades de la Krajina i el govern de Croàcia. Llavors... Així és, després vaig estar a Macedònia, en el procés també d'independència. Montenegro no el vaig tocar. Eslovènia es va, crec que van haver 40 morts només i van ser 4 tirs i es va acabar en seguida. Eixa part d'ahir és molt alemana, és molt centroeuropea. I, clar, Sèrbia era un altre món. Sèrbia anant a... Jo crec, recordo dos viatges entre Daxars a Vukovar i Osijek. En l'hotel que jo vaig dormir hi havia un forat en una habitació enorme d'un obús i, clar, ahir estaves. Però jo sempre he pensat que t'ha de passar a tu, una ciutat com Tel Aviv, d'un milió d'habitants, t'ha de caure a tu una bomba? És molt difícil, És com si me tocara la 11 o la primitiva, és pràcticament impossible. Bé, molta gent que ha mort en bombarder, suposa que... Sí, home, clar, no vull banalitzar-ho perquè no. Hi ha molts periodistes, homes i dones, càmeres, gràfics, productors, freelance, que ara n'hi ha molts. Jo recordo en Jerusalem gent que anava a fer turisme, a bord de la guerra. Jo he anat en taxi, en Zagreb, en un taxi, diu, porta'm al front. I m'ha portat al front, el taxi. Això és més habitual del que sembla. No vaig a contar, però jo conec anècdotes de gent que ho ha fet. Tornem, abans de deixar Jugoslàvia, Eduardo Flores era bolivià, o sigui, és que és una persona... Jo crec que era argentí, no? O era bolivià? Crec que és bolivià, no ho sé, té un documental i tot, en Alemanya no sé si es veu famós. Este home sí que té un avió, este home sí que ha fet coses d'estes que dius extraordinàries. O sigui, era un personatge. Però era un personatge molt surrealista, perquè era periodista, primer es va convertir a l'islam... era una cosa molt rocambolesca. És brutal que jo en una carretera veig 20 tancs en la carretera de Croàcia i veig un tipus de dalt jove en el casc de comandant i li pregunte i me parla en castellà i jo soy, no recordo, Eduardo Flores pot ser? Eduardo Flores. Soy, no sé què, soy de Barcelona, no sé quantos, escrivia en La Vanguardia, però comandava això, manava, estava implicat en l'exèrcit i en la guerra. És, què fem quan estàs en un país i veus que pots canviar algo, la vida d'un animal o d'una persona, hem d'implicar-se, això és el debat, o hem de reflexar i contar-ho, com ho fem? És un debat enorme, no? Què és terrorisme i què no és terrorisme? Ni l'ONU es posa d'acord. Què és terrorisme i en quines circumstàncies? És terrorisme la gent que lluitava contra Franco, o contra Tito, o contra Stalin, o contra Hitler? Què és exactament terrorisme? Ell estava, evidentment, en plena guerra, disfrutava, escrivia, i alguns el consideraven terrorista per aquesta implicació. Però això és com la plastilina, té moltes formes i es pot modular de moltes maneres. Del golf també hi ha una anècdota que crec que des de l'ambaixada, no, vos diuen que se podia emetre i que no es podia emetre.
no me recordava d'això, és que no me recordava. Jo tenia Manuel, jo tenia un sensor, estem en temps de guerra i esperem atacs químics tots els dies. I no s'atreveix Saddam Hussein a posar-hi en la cabota de l'escat del míssil les càrregues d'això, perquè això hauria sigut una intervenció que en seguida l'han acabat en ell, però s'esperava això, i estava tot preparat per un atac químic. Manuel era un tio encantador, totes les cabines de la productora tenien un sensor, tal qual, i es deia sensor. El meu era argentí i en tenia el valencià perfectament. Un dia estàvem gravant un comboi enorme de l'exèrcit israelià per Masada, per la zona de la Mar Morta, que va cap a des del sud a Cisjordània i a l'esquerra a Jerusalem, i ho gravem. I mos detenen, altra volta. Això és no me'n recordava. Mos detenen i quan arribem allà me diu, fa el mateix el càmera, que seria un altre, li dona una cinta verge, l'altre l'amaga en un fons, anàvem preparats, ja no fèiem altra cosa. I quan arribem a muntar allà, això a més tinc la crònica. Com vostès veuen, Israel se prepara de manera contundent per a la guerra i per a contestar a l'Iraq i a Saddam Hussein. Estes són el comboi que acabem de veure avui. Passaven uns camions en uns coets, com si fos un camió, un tràiler, en uns coets enormes. I quan arriba a muntar-ho, que ja està muntat a 5 minuts, en aquell moment costava enviar només 300.000 pessetes de l'època, una autèntica barbaritat, via satèl·lit. Avui pots fer-ho en el mòbil gratis o per internet. Estem parlant de l'any 91. El muntatge era allà, i me diu, Vicente, esto no lo puede poner. Jo dic, ¿cómo que no lo puedo poner a 5 minuts d'enviar això a València? Estamos en guerra, y esto no lo puede poner. Jo dic, ¿pero l'off el puc conservar? Diu, sí, no tiene sentido, si deja usted l'off no valdrà la pena la crònica. L'home era amable, però me va censurar la crònica. Quan l'envien allà, parla amb Juli Esteve i li dic, Juli, m'ha passat això, t'envia la crònica. Subratlla, subtitula, que aquestes imatges que vostès veuen en negre estan censurades pel govern d'Israel i pel censor particular que ens aplica el govern, i la crònica tenia més força que si hagueren vist els... És a dir, hi ha moltes formes de saltar-se la censura. I l'obligació del periodista, crec sempre, mani qui mani, inclús ara, és allunyar-se del poder tot el més que puga. Tindre bones relacions, treure-li tota la informació que puga, informar de manera honesta, però, efectivament, allunyar-se tot el que puga. I ahir prengué força la crònica perquè així en diversos planos, si vols te l'enviaré, diversos planos en negre, diguent com veuen, així se prepara de manera contundent l'estat d'Israel contra l'Iraq i Saddam Hussein. Este convoy, no sé què, i tot això en negre. Bueno, tenia de quan en quan eixia un negre i planos de coses que no els importaven. Però el subratllar en una... el que és un sticker, el que és unes lletretes per baix de la televisió perquè ho comprenga tot el món, que aquesta imatge està ben censurada perquè estàvem en guerra i el censor m'ho havia dit, era una pedra absoluta. Havíem saltat per damunt de la censura. Clar, en el cas del punt de vista israelià, aquestes imatges eren contingut, diguem, era informació de guerra. Si s'emitien, la gent podia saber quin tipus de material disposaven. I inclús el lloc on estaven, perquè és la Mar Morta, i era Masada i una carretera, i tot se pot saber, és evident, ells tenen uns interessos i uns altres, però és que no sabria Iraq el que s'estava fent, és que aportava alguna novetat. És evident que sí que donava un punt de referència de per on passaven, és a dir, tot això, des del punt de vista militar o en algoritmes o com fora, se pot atacar si és un punt... si és una carretera de trànsit armamentístic. Bé, el paper meu era un, i jo no havia tingut mai un sensor, i era una cosa fotuda, però així és la cosa, no? I una vegada acabada el golf, i entre una de tantes guerres de Iugoslàvia, que com bé has dit, tindries oportunitats de tornar per a donar i vendre, també per continuar en aquestes històries rocambolesques, conta'ns com vas agafar el tifus. Maria Santíssima. Pues jo portava, jo molt previsori perquè m'agradava el tema, jo tenia sempre una maleteta en un calçotet, una camiseta, el passaport i quatre coses en una bolseta en el cotxe, i en un moment determinat passa
lo de Bertixen, Mogadiscio, Somàlia, la invasió... Si la Guerra del Golf havia sigut la primera guerra espectacle, retransmessa en directe i va ser un espectacle, informació, però molt d'espectacle, la Guerra de Somàlia va ser un espectacle pur. Arriben els americans, a mi me troba a la redacció, li diuen a Germà Arroyo, te'n vas, aquell no se'n va perquè no té el passaport, el té en casa, i jo me'n vaig d'ahir en el passaport. Me'n vaig en el passaport, me'n vaig a l'aeroport, m'envien a mi, i me'n vaig a Somàlia, jo crec que via París o via Londres, no ho recorde. Arribar allà era com un formiguer, és com un ruc, com si li pegues una patada a un ruc d'abelles, a un rus d'abelles. No? Arribarem allà via Nairobi. En Nairobi estiguem esperant a que un Hèrcules ple de gra, de cereals per a la població, ens portara a Mogadiscio, parar abans en un altre poble, on la gent descarregaren uns sacs i venien com a formigues, pobres, un desert que era el cul del món. I quan arribem a Mogadiscio, ens joguem un xaletet, allí ens explotaven els sentits diners, és a dir, un matalàs valia 10.000 pessetes de l'època, que era una barbaritat, és com si me costara avui, no sé, 100.000 euros, aproximadament. Ahí tenim dos tipus contractats a la porta en metralleta, se oïen estirs a la porta metàl·lica tota la nit, i una gran aranya com la mà de Hulk enorme que teníem dalt en el sostre damunt de nosaltres on dormíem. Això ens va fer recapacitar i se n'anàrem a un hotel on se feia de ventre, una espècie de sequieta central a l'aire lliure. El primer dia no vas, el segon dia vas. La dignitat es perd fàcilment. La sopa en mosques o el que fora, i vaig agafar el càmera, Ricardo Macián, agarra un tifus, jo agarré un principi de tifus també, ell va estar ingressat en Metges Sense Fronteres, i de nit mos abaixaven al terra perquè les finestres eren de fusta i podien rematar-te en la llitera perquè eren lliteres altes. Mogadiscio és un lloc on anàvem a Baidó, anàvem sempre darrere de l'exèrcit americà i sempre darrere de la CNN. Muntàvem en corrals de cabres. Les cabres estaven per allí i tu estaves, cabres, ovelles i tota classe d'animalets, i tu estaves gravant allí per enviar via satèl·lit on estava la CNN, en un corral, i allí enviaven les cròniques. És un dels llocs que jo crec que no tornaria. Jo recordo, en Mogadiscio hi ha una espècie de línia imaginària verda controlada per dos senyors de la guerra, i passant d'una banda a l'altra, i jo mos paren, obren la finestreta, me posen una metralleta en el pols, en el cap, me demanen els diners i el passaport, els ho dono tot. Jo crec que algú pot morir-se o poden matar-lo i no enterar-se. Jo m'enteri, jo em vaig enterar a la mitja hora del que m'havia passat. En aquest moment no, ho fas el que tal i no, en calent, no, és com quan te punxes i notes el dolor mitja hora després, no? I això va ser, i estiguem allí pues, aproximadament vora 20 dies, vam anar a la Baidoa. Si l'infern de Dant era allò, era un lloc, en aquell moment era desert, tot gris i negre, la gent pobríssima, en draps vestida, amb una pobresa extrema, amb una tristor i una cosa en els ulls, a mi em va impressionar. Recordo un dia que anàvem en els dos escortes armats, en un cotxe que jugàvem per a fer els reportatges, i van atropellar una dona i no pararen. I no hi hagué manera, para, i així tot. A la porta del seu hotel, que és una espècie de barraca amb una gran pati i una reixa, a la porta, no sé si recordeu aquelles imatges d'una dona que la van lapidar per presumptament ser adúltera, això ho van veure. Davant d'això no... I la mataren davant de la reixa, ahir. Ella ha demanat auxili perquè entrara dins, allí no es podia entrar, i tu estàs vento. I la maten. I pujant a l'avió, on no hi ha controls, te venien àguiles, te venien serps. Era una cosa absolutament molt curiosa, però molt curiosa. No hi havia estat, era un formiguer. I els americans tenen, des de fa 120 anys, que ells hauran provocat uns 60 cols d'estats, des del col d'estat que va derrocar la reina de Hawaii
després la guerra contra Espanya en el Maine, en Cuba, a després la guerra en Filipines, a Hawaii el necessiten com a plataforma per arribar a Filipines i recarregar el carbó, fins al Col d'Estat de Nicaragua, a Cuba, a Allende i Xile i tot el suport a les dictadures pinochetistes, inclús el suport a Franco, perquè els primers que ho reconeixen són pràcticament ells. Així que el paper dels Estats Units, ells es consideraven com a que són un gran país en el qual tenia l'obligació moral d'arrabassar del salvatgisme, també a través de la religió. És que pensem que només és Castella la que portava la religió i la guerra a Amèrica, ho van fent els anglosaxons, els holandesos, els francesos, tot el món. Bueno, doncs aquesta Amèrica és la que arriba allà per arreglar-ho, pega una pata al rusc d'abelles, pega dos patades al formiguer i ho deixa pitjor que estava i se'n va. Tota aquesta explicació és perquè és la tècnica absolutament de sempre. Està millor Iraq, està millor Kuwait, està millor Afganistan, està millor Pakistan, el paper, per exemple, d'estat satèl·lit d'Israel, està millor les zones ocupades palestines, què va fer en l'apartheid, no pega una passa, és a dir, això és el paper que jo vaig veure dels americans en primera persona, in situ, a Somàlia. Totes aquestes cobertures entenc que eren per a informatius i més o menys així intentar jo reconstruir un poc. En el teu llibre parles d'un viatge al Sàhara 20 anys després de la Marxa Verda. 20 anys després de la Marxa Verda és l'any 95. 95, més o menys, jo entenc que això seria per a un reportatge per a Dossiers, no? Era un reportatge que li venc, bueno, que li proposo jo a Juli Esteve, que era cap d'informatius, cap no, era subdirector d'informatius, i que ell diu que sí. Tardava molt en emetre's, no sé per què. Jo vaig agarrar una infecció i al final vaig anar primer a Alger. En Alger estirem la casba, precisament l'altre dia vaig veure la pel·lícula La guerra d'Alger, brutal, sobre la independència de França i les bombes, les guerrilles, la guerra aquella que durà diversos anys. La de Pontecorvo? Jo crec que sí, la de l'italià, però brutal. I en Argel estaven érem una televisió i som una televisió pobra i evidentment ho aprofitaven tot. Jo vaig fer les eleccions d'Argel, a continuació me'n vaig anar a uns 1.700, crec que està Tinduf. Tinduf és la part cedida al Polisario i a la República Àrabe Saharaui en el sur de... Ahir també Kissinger va fer que el Sàhara no fos un país independent perquè no volia que caigués de l'àrea soviètica com havia passat en Algèria. D'ahir anem a la zona lliure, fins al mur. En el mur hi havia que anar a Espanya i em diu «Quieren que ataquemos». Jo dic, no, un periodista no pot provocar això. Estamos en algunas... alto el fuego... atacan, alto el fuego... D'aquesta manera. Dic, no, però a ells atacaren. I jo ho vaig gravar. El tema del reflex de la càmera, l'objectiu de la càmera, en algoritmes, això, ells allà tenien molta... tot l'exèrcit, hi havia que moure's perquè podrien perfectament fer-te volar immediatament. En el jeep també anàvem fent zig-zag perquè podien perfectament apuntar i volar-te, no? De manera que anàvem... però jo vaig gravar allò, vaig gravar el mur. El mur, el Sàhara és com una caixa de sabates i té una espècie de dos triangles partit pel mig, 1.700 quilòmetres... 2.700 quilòmetres de mur. Jo crec que després del mur de Xina... crec que és el mur més, i el del Mediterrani, per les emigracions, és un dels murs més grans del món. Una banda està, diguem, lliure, en beduïns i tal, dormirem en beduïns allí mentre fèiem reportatges i tal, i després hi havia que anar a l'altra banda. L'altra banda tenia que tornar a Espanya, i jo vaig agafar una infecció allí en el Sàhara, m'havia operat i, bueno, se m'infectava i tal, i va tindre que anar a la Llun, d'això me va doldre moltíssim, per a entrevistar aquells que havien desertat del Frente Polisario, alguns exministres i tal, i
hi ha gent, allí hi ha molts colons, 400.000 colons, que són ja majoria, que hi ha un apartheid, que només ells poden ser funcionaris, que només poden ser anar a la universitat o tindre bons treballs o la llum gratis, aquells que estan a favor del Marroc i tot això. I anaren el càmera i el productor, anaren a entrevistar-los en les meves indicacions mentre jo estava en València en l'hospital. Un any després de tornar de Mogadiscio encara vaig estar ingressat en Sevilla en un hospital perquè vaig estar un any malalt. Bueno, però són aquestes coses que passen, que li passen a tot el món. Vull dir que no, quan tu vas... Després, continuem fent viatges. També hi hagué un reportatge, suposo que també seria per a Dosiers, quan conegueu a Pere Casal d'Àliga. En les eleccions de Brasil i se presentava Lula, era una revolució el tema, i anem a cobrir-les. Anem a cobrir-les i com eren pobres, evidentment, tenien que fer cròniques diàries i després el reportatge. Això, Televisió Espanyola o TV3 no pot fer-ho, cada un feia una cosa, no? Nosaltres, amb el pressupost que teníem, ho fèiem tot. Ràdio, televisió, el gran reportatge, les cròniques diàries i tal. I també se presentava pel moviment Libertat Vargas Llosa en Perú. Aleshores, teníem que fer dos viatges. Ahí estiguérem molt de temps. Ahí estiguérem temps perquè hi havia que anar a molts llocs. En Brasil anem a la presó, perquè sabia... Era el temps en què s'havia escapat el Dioni, en un furgó per Pontevedra, passa a Lisboa i se'n va a Brasil. Des de l'hotel en Rio de Janeiro veiem com Ronald Biggs, aquell del tren de Glasgow, feia footing, aquell que s'escapava l'anglès aquell. Però me'n vaig a la persona en el càmera i li diguem, és que aquí hi ha un senyor, aquí hi ha un senyor que és espanyol, que se llama el Dioni, i diu, sí, ara se lo saco. I me'l tragueren. Diu, no me graves hasta que me ponga la peluca. El trauen emmanillat, se posa la peluca i el gravem. I forma part del reportatge, d'eixe Brasil polièdric, no? D'ahir se n'anem a eixa ciutat, a la capital Brasília, que és una espècie de capital doble, tota dissenyada, és com si desplegares un mapa en dos parts i coincidiren totalment, és xula, molt freda, en molts parcs, però... I d'ahir se n'anàrem en una avioneta en 9 persones a São Félix d'Araguaia, en el Mato Grosso do Sul, per entrevistar al català este que tenia família al Val, Pere Casaldàriga. Este és el defensor dels indis, amenaçat moltíssimes voltes pels patrons que volen plantar soja o volen comprar les terres que són allí, no tenen escriturades els indis. I, bueno, vivim en sa casa, vivim allà una vintena de dies i és una part important, substanciosa del reportatge. Ell, el poble, Sant Feliu de la Guaia, hi havia moltes ferreteries i pescateries, molts establiments eren noms alemanys, suposa que serien ja fills d'aquells que fugiren després de la guerra, l'Alemanya nazi, ara molts a Brasil, Argentina, i ell era un home amadíssim per tot el tema. Vivia en unes monges seglars, era un home que treballava, que es curava, que feia de tot i feia unes misses. Recorda que mos tenien que lligar, nugar bé els camals dels pantalons perquè mos entraven els insectes per totes bandes fent crac-crac. És un riu, l'Araguaia, enorme, que és la zona tota d'Amazones. I és veritat que un home així et podria fer creure perfectament el que fa, perquè era un home que ajudava la gent, que no distinguia entre classes, que ajudava els més pobres i que s'ha fet soterrar en la terra al costat del riu, en un cementeri carallà indi, no? Va ser una experiència bona. D'ahir tornem, acabem i deixem aquest material en stand-by perquè hem d'adobar-lo en València, se n'anem a Perú. En Perú se n'anem a Ayacucho, en l'exèrcit, que és una... Entrem dins de la presó on estan els de Sendero Luminoso, però entrem tots en una ciutat com si fos tot a controlar per Sendero Luminoso. En els moments en què hi havia terrorisme brutal, no? Terrorisme que ha recontra l'Estat. Això seria els 90. Sí, sí. Que era lo de, sí. Entrem dins, entrevistem a gent, anem a veure com se fa la cocaïna dalt a la muntanya, entrevistem a... el president en aquell moment, que era García, i entrevista que era el president en una convenció cocalera,
ui, la coca és com el raïm i la cocaïna és com l'alcohol dur de emborratxar-se, eh? A Evo Morales. I al cap d'un temps, però quan és president, me diu el càmera Albert Estaro i més, que tens una foto en Evo Morales. I és que l'estava entrevistant com a cultivador cocaler, allà, total. A través de... se posem en contacte amb Patricia, la segon dona. El Vargas Llosa se casa primer en una tia no carnal, la tia Júlia, és un llibre preciós, a més, quan viu a Barcelona i està fent guions i confon un personatge d'un guion un altre i acaba tornant boig a l'audiència. I després se casa amb la seva cosina segona, Patricia. Ara està divorciada ella, evidentment, com tots saben, i Patricia jo li envié un parell de rams de flors perquè no me contestava. I al final me concedixen, el segon ram me concedeix una audiència a Miraflores en el malecón Paul Harris, que és on viuen els rics, cara al Pacífic. I el vaig entrevistar. No teníem només que una càmera, jo li faig l'entrevista pura, li dic, me puc quedar per a fer les preguntes com si vostè estigués ahí? Diu, sí, sí. En aquell moment, jo avui no podríem fer aquella entrevista, en aquell moment parlàvem de literatura, parlàrem de política i parlàrem de dones, perquè ell era una persona que havia estat casat en 40. I les cosines, i érem tots família, i tot això m'interessava, no des del punt de vista masclista, sinó des del punt de vista de la seva visió de l'element femení de la dona, no? I això vaig fer un reportatge, un dossier sobre Brasil, un reportatge sobre Perú, polièdric, i una entrevista la vespre de que hi perguera les eleccions sobre l'entrevista, és a dir, que vam fer moltíssimes coses, molt barato, i sense cobrar, no teníem conveni col·lectiu, començava la tele, tots ho feien molta il·lusió, no teníem segur, era com el mercat quan no era el mercat central, sinó que estava en terra, en la plaça, un poquet així. De fet, a dia d'avui això seria impensable, el portar a d'algú a algun lloc, a una zona de guerra... Sense suposo seguretat. Que seria impensable, però en aquell moment era així, era... no estava previst. És que Timbesen no hi havia, la gent no ho sap, però no hi havia telèfons mòbils, no hi havia internet, no hi havia comunicació fluida. És a dir, és que això, que avui està normal, només fa 30 anys no ho era, o fa 25 anys no ho era. No sé quin temps té internet, però fa 27 anys jo crec que no hi havia. Per ahir estarà. I això fa que les comunicacions allà era de nit, així era de dia. Però bueno, li traguem tot el suc a la llima, absolutament tot el suc, perquè fem les cròniques de la campanya electoral, però a més era al·lucinant, perquè te veies una processó pel carrer del Senyor de los Milagros amb 40.000 persones darrere, posant-li bitllets al sant. Era d'un color... És que no explicaves només la política, explicaves un poc la sociologia, com viu el poble, què els queda... què pensen d'Europa, què pensen d'aquells que els conqueriren. Un dia, en Perú, on me presentaren un cuic, que és com una rata, dic, lleve'm el cap, les garretes i el rabet. I me la vaig menjar, i me la vaig menjar a gust, però allà a Cusco, no? El nostre guia era un tio encantador, però se passà dos dies, diguem-me, que nosotros havíamos conquistado no sé quantos, jo dic, mire... Els meus se quedaren allà. Els que vingueren van ser els seus. Que vostè és un senyor que podia passar per andalús o extremeny, un Miguel Muñoz perfectament. No? I ja no me torna a dir res més. I també estigueu en les zones controlades per Sendero Luminoso. Sí, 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 però anàrem de peu en un camió, una vintena de periodistes. La presó estava oberta, perquè la ciutat era de Sendero. Era una ciutat tota de fang roig, com si fora les ciutats de Mali, la presó oberta, entrarem dins, però tots rodejats, tots els periodistes per exèrcit, hi havia com una mena de pacte, me recordo ara com li diuen al líder, estava en presó ja. El camarada Gonzalo, crec que era. Camarada Gonzalo, pot ser. I això, o sigui, que sí que venen coses, no?, evidentment. Com se feia la cocaïna, que li tiraven gasolina, d'altra cocaïna, és a dir, que el que pren cocaïna que sàpiga que està posant-se un pneumàtic pel nas, un pneumàtic de cotxe pel nas. Bona anècdota. I, entre moltes altres coses, tant Brasil com Perú, el que estàveu fent era cobrir eleccions. Cobríem eleccions i fèiem dos dossiers. El primer, de fet, el primer dossier va ser l'Andalusia Valenciana,
que no havia començat la tele, i me'n vaig anar, la proposta era meua, i vaig anar a Sevilla perquè la zona d'Isla Mayor, si has vist Isla Mínima, i aquest paisatge és l'Albufera, i és perquè l'han fet valencians. Aquestes cases llarguetes, minigòtiques, aquesta marjaleria en animals, en blancs, garcetes i tal, ahir anaren, i perquè jo me recordo perquè tenia al costat de ma casa en Follos un home que era fuster i jo era amic dels fills, el tio Jeremies i la seva dona John, desapareguen els seus fills i se'n anaven a Sevilla. El Marell del Guadalquivir està fet per valencians, allí hi havia paludisme i hi havia poc més. I arriben estos i planten arròs. Això va ser una proposta de Queipo de Llano, el criminal Queipo de Llano, el de l'espantada de Màlaga-Almeria, que sabent que havia quedat enquistada la república, el rebost d'Espanya, sí, ne fa una altra allà, i a gent de Sueca, Guadassuar, tota aquesta zona, els ofereix comprar terres a través de Rafael Beca, que és un, ja mort, era un empresari d'allà potent. Transformen tot el tema del fangar, d'una zona humida, malària, la transformen, i el que tenia dos fanecais així podia comprar allà 200 hectàrees o 20 hectàrees, no sé exactament. Un tal Paco Grau porta des del Mississippi dos basquets de cranc roig i empesta tota la península ibèrica d'un cranc roig que se menja el cranc autòcton i que se menja també l'arròs. Avui, en Isla Mayor, viuen de l'arròs i del cranc. És una indústria que els dona, no sé si 20 o 30 milions a l'any. Moltes dones, l'home està en el camp i la dona està en la indústria del cranc. En fi, al final se transforma tot, no? Però vaig fer aquell primer dossier de la casa, que era l'Andalusia valenciana, i vaig conèixer la meva dona, perquè era filla de valencians. Era filla d'una dona valenciana, que tenien... L'avi era un tal José Llopis Crespo, que havia fet quasi tota l'Avinguda de l'Oest, constructor, se deixa la construcció, acaba la guerra i se'n va allà, compra arròs, ven l'arròs, i ell i 4 o 5 valencians més construeixen el barri de Los Remedios, que és l'Eixample de Sevilla. Hi ha una certa burgesia allà que és d'origen valencià. I que en Isla Mayor, que no és el cas de burgesia, unes 2 o 3 mil persones encara conserven el valencià perfectíssimament. I que giren cap a una banda i parlen valencià de Sueca, i que giren cap a l'esquerra i parlen andalús tancat. Aquesta anècdota sí que la sabia, la dels carrancs no, però la del valencià sí, i és molt curiós tal com ho contes. Anem a continuar en este repàs. Tu estàs de corresponsal a Brussel·les a 2002, suposo que una volta ja has cobert... Jo me'n vaig a Madrid en 1998... i estic fins al 2002 en Madrid. Recordo des de ma casa oir les bombes d'ETA. Era un moment en què ETA, estar sopant, jo recordo estar sopant una nit amb Miquel Alberola, la seva dona que venia a Madrid a veure-nos i tal, i deixar-me el sopar a mitges, i vindre ella aguantant-me el paraigües perquè havia hagut un atemptat en plaça Colón i plovia. És a dir, que era una època d'atemptats, de molta tensió política, va ser una època molt dura. I en 2002, a mi me cessen el mateix dia que nomenen la Saplana, era el 8 de juliol de 2002, o el 7 o el 8, jo crec que era el 8, perquè ja en aquest moment necessitava una persona de confiança allí com a delegat a Madrid. I aleshores m'envien a mi, i m'ho diuen clarament, o te'n vas a Brussel·les o te quedes ahir en l'últim record de la redacció tallant teletips. Això m'ho diuen i me'n vaig. Jo tenia el segon fill, Arnau, que havia nascut feia molt poquet, i me'n vaig allà molt a disgust, a Brussel·les. Però vaig estar a Brussel·les 7 anys i va ser una de les millors experiències de la meva vida. Vaig aprendre francès bé, vaig estar en la firma de la Constitució Europea a Roma, la segona, i després la ratificació, perquè hi havia algunes modificacions a través dels nos d'Holanda i de França en Lisboa. I bé, va ser una etapa xula. Infinitament més tranquil·la que qualsevol altre país. Infinitament més tranquil·la, però bé, tot en esta vida té, també és veritat que, ja t'he dit, que retransmès una falles o he fet un reportatge sobre com Montleón feia els bunyols en la plaça Doctor Collado, que és que
només comptem les glòries i al final hem fet de tot, no? Però sí que és veritat que la meva vida ha sigut fer reportatges i un poquet en l'apartat internacional també, no? I això és un poquet el tema. Abans comentaves, no?, d'una tele amb pocs recursos, en referència a Canal 9, que en tenia molt més que a punt. Per a una televisió que en aquell moment, o sigui, tu ja has explicat també les coses negatives de la televisió, que ja estava en un punt de vista provincià, que no tenia interès, a lo millor, d'explicar el món des d'un punt de vista valencià, quina era la feina d'un corresponsal a Brussel·les? La feina d'un corresponsal a Brussel·les va estar prou desaprofitada. És a dir, jo vaig estar a més de 30 cimeres comunitàries, però mentre que la televisió ETV, la basca, o TV3, la catalana, o Canal Sur, feien un seguiment més de la política europea, sí que se feia més un seguiment de reportatges, cimeres, evidentment, perquè anaven els presidents del govern, anava Zapatero, anava Aznar, anava qui anava, i si anaven els consellers, que era política pròpia del tema, no? No van saber, primer tenien una sola corresponsalia i després una altra perquè estava allí Susana Fuster, perquè l'home era periodista d'EFE i, bueno, tenia una espècie de contracte, però no era una corresponsalia a l'ús, sinó que li pagaven a tant la peça. Brussel·les, encara avui no hi ha una corresponsalia, quan per Brussel·les se modifiquen les lleis nostres, les valencianes, les espanyoles i totes les lleis. És a dir, hi ha el tema de la caducitat d'un iogurt, a on se fuma, o quines són els drets, per exemple, d'un xiquet, tot això passa per Brussel·les i te modifiquen Brussel·les o Estrasburg o Luxemburg, i te poden modificar una llei. Mira el cas Otegi, mira el procés com està tal, que al final de la correguda és molt important tindre a Brussel·les un corresponsal. I després hi hauria una televisió menuda, a lo millor, no sé, Amèrica Latina o a lo millor Washington o Nova York. Washington millor sí que faria falta. No teníem el pes en la televisió valenciana, en Canal 9, tant com ara, el pes de lo internacional, de la temàtica internacional, ve al final de l'informatiu. I això és un poc trist, no? Vull dir, jo sé que hi ha que contar les històries del món en la nostra llengua, en valencià, però hi ha que contar-les totes, la del costat de casa i la d'allà, per a fer equilibres. Si jo he de desconnectar una tele per informar-me de lo que passa al món en una altra, estem fallant en algo. Hem de trobar tot el mateix rebost. La fruita, la verdura, els fruits secs, l'arròs, els fideus. És veritat que el final de l'informatiu és un bon moment perquè, vulguem que no, el que té èxit d'audiència és el temps i és el que va immediatament abans de l'horatge. És veritat. Però, diguem, el fet de no estar a l'inici també denota, no, un punt de vista sobre quin és el pes que ha de tindre dins d'ell. És molt important estitular-se com comences, eh? És molt important encara que ja no hi hagi audiència. Hem d'oblidar-nos també de l'audiència, hem de fer un bon treball, hem d'informar, hem d'intentar ser honestos en la informació, en no fer un producte tòxic, és com si ens vengueren carn que està podrida, i això ho hem fet moltes voltes. Hem d'intentar que el producte de la informació sigui un producte fresc, de mercat, bo i assimilable, i que la persona que vulgui completar-ho vaig al diari, i hem de pagar el que llegim. Jo a voltes tampoc ho pague tot. Però el tema de la precarització de la professió periodística, que està tan malament com altres, com l'arquitectura o altres, és que no estem pagant. Hi ha una persona que està escrivint, ahir en un diari digital, i tu estàs llegint-ho i no ho pagues. Per tant, aquest periodista acabarà guanyant 800 euros. El mínim que te dona la publicitat. Després hi ha 5 fàbriques de periodistes al País Valencià, és a dir, n'hi ha, i tot això, privades o públiques. Tu, per anar a la pública, has de ser un geni perquè has de tenir un 9 i pico. Però si tu eres una persona mediocre des del punt de vista de l'estudiant, però pots anar a una... t'ho pots permetre, hi ha molta gent brillant que no podrà ser mai res, i el tema de la concertada, diguin el que diguin. És a dir, en suport pressupostari institucional, al final de la correguda, un tonto no podrà ser el que vulgui si té diners son pare, i un pobre serà el que pugui ser. No? I en periodisme estem fabricant periodistes i no sabem on col·locar-los, perquè ja veus, esta televisió que tenim ara, a punt, està a punt de convocar unes oposicions per 350 persones. Hi han 5 fàbriques tirant
a l'any una barbaritat de periodistes. Continuem parlant de punt i d'aquell punt d'Ocs. Com vas viure, no, el tornar? Perquè en certa manera fa un tornar als teus orígens. T'havien enviat a Madrid, t'havien enviat a Brussel·les, entre cometes, sense voler, i ara tornaves als teus orígens i jo entenc que estaves fent una cosa que a tu t'agradava. Jo vaig començar... A mi, Remei Blasco, cap d'informatius en aquell moment, me diu que Esperança Camps vol que vaig a fer reportatges, que és el que havia fet sempre, i me quedé parat. Jo creia que estaven informatius, però accedisc i li dic que sí. Li dic, li pregunto si puc tornar a informatius com vulga, me diu que sí. I tenia uns companys extraordinaris, Pau Ibars, Fèlix Tena, Txelo Miralles, tres periodistes molt bons, i feien moltes hores, no hi havia conveni col·lectiu a Travolta, però hem tingut molta llibertat des del punt de vista de tractar els temes, d'inventar-nos els temes, i jo no sé, jo recordo, per exemple, una exclusiva que jo tenia, que vaig publicar en El Temps, que era la descoberta en Sant Jeroni de Cotalba de la tomba de la família d'Ausias Marc. Ell no. Però un dia vaig i el guia me diu... anava a Miquel Alberola i me diu, mire, pregunta on està la tomba de Pere Marc, el pare, el poeta, el pare d'Ausias Marc, i me diu, mire, ahir l'acaben de destapar i estan les dues dones, Isabel Martorell, germana de Joanot Martorell, el tirant lo blanc, està Joana Escorna, la dona de Senectut, la dona major, i està son pare, la mare també, Leonor Ripoll, que havia demanat soterrar-se en Gandia, però se soterra allí, Peirona, la germana que estava, que tenia tenia una disminució física i psíquica important, i hi havia un descobriment, hi havia 9 membres o 10 de la família, i un descobriment importantíssim. Isabel Martorell tenia 14 o 15 anys, i la casa en un home de 40, que és Ausias Marc. Està prenyada de 4 o 5 mesos, i mor del preny. Mor a l'any o any i mig d'estar casada. I jo li dic a Esperança Camps, que és la meva directora, i dic, m'agradaria fer eixa peça relacionant el trencaclosques dels ossos amb la seva poesia. La part de la poesia de Marc, que és els versos de dol o de mort, aquí estan dedicats. Fins ara se creia que estan dedicats a la dona última, Joana Escorna, que tenia 50 anys, que era coixa, i no a la xiqueta tendra en la que havia estat molt poc de temps. Ningú sabia que estava prenyada d'un fill d'Ausias Marc. No, la convenç i ho faig. I relaciono, parlo amb Ferran García Oliver i amb l'escriptor i poeta Josep Piera, de la Droba, i cada un me diu una cosa. Ferran García Oliver me diu que ell pensa que és Joan Escorna, perquè és l'amor ixe tranquil, on no el sexe i la passió no prima per davant de tot, on és Joan Escorna tenia 50 anys, era coixa, l'havia acompanyat, ell vol que la soterneri a la catedral de València al cap d'uns anys, però no passa. Però Ferran García Oliver, són amics, però cada un té una trajectòria sobre Ausias important, i se refermen, a més, per una qüestió també lògica, diu no. Ell li dedica els versos de dol i amor, de mort i dolor, a Isabel Martorell. I li dedica perquè és... Ella mor d'un mal preny i el que l'ha prenyat és ell. I aquest mal sentiment li dedica a ella. Bueno, doncs d'això faig un reportatge. Els ossos i la pluma. Vull dir que la llibertat que teníem per a fer coses, per ensenyar la diversitat... Per exemple, parlo de turisme i me'n vaig a València, me'n vaig a Palma, me'n vaig a Barcelona i compare, no? Parlo de la MAT, de molta alta tensió, que és una electricitat que ve ara, que la fa França i la vol portar al Marroc i a Àfrica i passa per damunt dels masos d'esports i l'alcalatent i tot allò, i no deixa en llocs, en massos que no tenen llum, no deixa ni un euro. Tota aquesta operació que concentra Espanya i que al final va soterrada pels Pirineus gràcies als ecologistes francesos, no als espanyols, bueno, jo me'n vaig al Rosselló i ensenyo com parlen allà el català, parlen en els del nord de l'Empordà, passa a València, és a dir, que hi havia una doble normalitat, no? La normalitat lingüística i també la normalitat de la informació, no? I vaig fer soroll a Londres, una exposició xulíssima a la National Gallery, coses que no haguera pogut fer. Hem tingut llibertat per a tractar temes, no hem tingut cap censura, cosa a la que
no estàvem massa acostumats. Jo estava en internacional i a mi no, però sí que ho has vist com en altres etapes entrava un editor al que estava parlant o muntant o escrivint i digue-li el que tenia que fer o que això no estava correcte. Jo crec que no tornarem enrere, però estem veient que moltes coses tornen enrere en política, en drets i en tot. Però és evident que se guanya. Allò que ha passat, el periodista, clar, quan, si no es fixa, si no té una certa seguretat contractual, estem perduts, farà el que li manen. I un tio que té 30 anys i té un contracte, un mal contracte, és que si no el tiren. Per tant, és l'estabilitat contractual i l'estabilitat econòmica és molt important per a sentir-te lliure i dir no, això no ho faig, o això no ho faig d'aquesta manera, o no estic d'acord, jo proposaria esta altra, no? I, diguem, esta llibertat creativa tenia, tenia data de caducitat? Sí, la tenia. La nova direcció, Alfred Costa, elimina la qüestió i elimina punt 2. En un moment determinat se'ns diu que és momentani, que seguirà un programa per l'estil en un altre nom, però la directora d'informatius, al cap d'uns mesos, ens diu que no hi ha pressupost i que no hi ha gent i que tenim que passar informatius. I me trobo en un moment determinat en el qual passa informatius a fer una setmana internacional, una setmana cultura, una altra setmana reportatges sui generis, i me troben que estic fent les coses que feia fa 28 o 29 anys. I m'ho he deixat. Ara estic... m'he deixat la tele. I ara estic en, pues, en Nosaltres la veu, fent reportatges, i també estic en La veu dels llibres, que porta Víctor Labrado, l'escriptor. Faig rutes literàries, n'ha fet una de Josep Carner, n'ha fet una altra de Guillamón, l'escriptor Guillamón, n'ha fet una altra, bueno, en fi, i crítica literària, i estic fent coses que m'agraden. És una... canviar. Jo crec que canviar refresca. Si tots els dies menjarem paella, l'avorriríem. I digue'm que d'aquestes coses que estàs fent, està el llibre que acaba de publicar el Magnànim, bueno, ja té quasi un any, no, el llibre? Sí, el llibre té quasi un any i l'he presentat a València, al Centre del Carme, l'he presentat a Foios, l'he presentat a Vilafranca, Esports, l'he presentat en algun lloc més, en la Universitat Politècnica, però, clar, el tema de la pandèmia ho ha gelat tot. És un llibre sobre... és que és un guió periòdic. I me trobe, no hi havia, com ja he dit, no hi havia internet, però jo tinc tots els guions guardats. I el guió del Sàhara el tinc. I arranca d'un guió, conta el viatge. I a partir del viatge faig d'una manera pedagògica, conta la pèssima descolonització, el pecat del rei, que és el príncep en aquell moment i regent Joan Carles, Franco està morint-se, com traicionen entre França, Espanya i Estats Units i Kissinger, i el propi rei Joan Carles, príncep en aquell moment, traicionen els saharauis, com no es fa el referèndum, com ja, com totes les llistes dels espanyols, perquè ells tenien carnet d'identitat, estan en un banc a Suïssa, com els bombardegen en Napalm, com es massacren, com Algèria els recolleixen un cul del Mont Pedregós, que és Tindouf, i com porten allà 40 i pico d'anys, 42 anys, i és un dels camps de refugiats més antics del món. Alguns palestins, algun afgà, però és dels més antics del món. Què es pot fer en un campament? Esperar. Només esperar. I porten esperant vora 50 anys. També estem parlant, abans ho has fet una pinzellada, això és geopolítica pura i dura. Al Algèria no li interessa que el Marroc se convertisca en el Gran Marroc i, diguem, pugui ser una espècie de... és una lluita per l'hegemonia regional. En aquell moment Algèria era un país important del moviment dels no alineats, també del protopanarabisme, que en el seu moment representava Nasser i tal. Als americans no s'interessava això tampoc. A Espanya no li interessava clavar-se en jaleos per un territori que no tenia massa interès per a ells. Econòmicament sí que hi ha un interès, els interessos de les elites econòmiques no tenen per què coincidir amb altres interessos, és a dir, és una cruïlla d'interessos creuats que al final qui acaba pagant és la població civil. Ho tenen malament, perquè, per exemple, hi ha molta gent, presos polítics en les presons, els saharauis que volen estudiar han d'anar a Agadir, a Marroc, i fer com aquells que en l'època de Franco firmar o acatar les lleis del moviment,
Després hi ha 4 6.000 colons que han baixat i que tenen ja són d'allí, i que són segona o tercera generació d'allí, que tenen drets, que són ells els que poden ser funcionaris, que tenen la llum i l'aigua gratis. Hi han dos actituds en els campaments, la dels jovens que volen tornar a la guerra i la dels vells que no volen tornar perquè saben com està el tema. És una cruïlla d'interessos, no ho has pogut dir millor, però, ull, per a Espanya era retirar-se d'una manera com es va retirar per a salvaguardar Ceuta i Melilla. Hi ha mapes en el que Marroc reivindica les Canàries. Les Canàries estan justet en la frontera entre el Sàhara i el Marroc. De manera que, clar, si tu unifiques tot aquest estat, és molt més fàcil que Marroc en una segona etapa reivindiqui les illes que estan com de ser Eivissa. És a dir, que per a Espanya la independència del Sàhara estratègicament no era gens un bon negoci. Però Marroc sempre ha sigut el veí incòmode, l'amic enemic. És a dir, Marroc no és l'única guerra que hem tingut, estan les guerres del Rif, a morir en acabassades. Estan la independència i les guerres ocultes i invisibles del Sidi Ifni, que encara hi ha supervivents de xavals que anaven allà, joves en 17 o 18 anys, i que encara en Torrent crec que viu un home que té 90 o vora 100 anys. Això té un reportatge. En Marroc ha hagut la marxa verda. Ahir la pena va ser quan es va retirar Mauritània de la mitja part, no haver aprofitat per a crear un estat ahir, en pacte Mauritània. En el pacte Mauritània, perquè se forma, diguem, se retira Mauritània perquè els saharauis ataquen el palau real, el palau presidencial de la capital, i es veuen que ells no estan preparats per a una guerra i es retiren, però ho deixen a l'altre, a la competència. Sí, Marroc ha sigut el pecat espanyol, la pitjor descolonització, la més covard, i l'ha feta tota, inclús els propis militars franquistes que estaven allà, que havien establit lligams a les tribus, en els caps de les tribus, en el servent que tenien allí, la xica que els cuinava, s'enteren tard, i les corts espanyoles acaben acusant el règim de dir-li no hi ha dret, que mos hem enterat per la premsa, mos hem enterat a fets consumats. És que arriben a endur-se els morts enterrats espanyols al Sàhara, s'ho enduen tot, i es deixen allà, mentre es perseguien, com si, ja ho dic ahir, no? com Moisès pel desert, pel Sinaí, matxacats per l'aviació en Napalm, pues això l'any 75, no fa tants anys. I tot això, diguem, a banda de qüestions nacionals, per controlar unes mines de fosfats que hi ha allà. Mines de fosfats, el Banc Pesquer, que és una mina enorme, tinc present que cada volta que nosaltres obrim una llavoneta, una llandeta de tonyina o de qualsevol cosa, és possible que siga d'allí, és molt probable que estigui fabricada en Galícia o en llauna en Galícia, però ja estava també les mines de sal, té una costa que seria com la de Canàries, seria fabulosa. Té ramaderia, agricultura molt, molt, molt pobra, però tenia or també, en fi, tenia minerals. És una població menuda, acostumada a viure molt poc. Jo crec que ells han quedat la part rica, que és la costa, i han deixat el desert, la portella de casa, el corral, i l'han deixat als altres. Ara hi ha una espècie d'intent de consolidar una espècie de govern a la zona lliure, el govern saharaui, i dir, bueno, que en reconeguen. Allò de Palestina de l'any 67. No vull reconèixer això, però si no tinc això no tinc res. Al final, si consolides una part, pots reclamar l'altra, però si no reclames, si al final no vols perquè és poc, el que passa a Irlanda l'any 22, aquell Michael Collins es troba en la cosa de que va firmar un acord de sobirania i d'independència, però li diuen, ull, això no, l'Ulster, Irlanda del Nord no. I quan arriben l'assassinen, no tenen més remei. Has aconseguit això, però no vols aconseguir tot. O sigui, això és com en Roma, com Brutus mata el seu amic, a César, això és així. Bé, Vicent, portem així més d'una hora xerrant. Ha sigut, la veritat és que molt enriquidor tot el que ens has contat. Podríem estar una altra hora parlant del Sahara, però malauradament ho hem de deixar així. Una abraçada i moltíssimes gràcies per haver respost a la nostra crida. Gràcies, perquè no som ningú. El que passa és que, clar, quan ja tens anys i tens una professió i tens l'oportunitat i la casualitat de fer coses, doncs si pots les fas.
Però, bueno, el tema és... També contar-ho, no? Perquè contar que la guerra és una cosa dura, que no sé si va, no val mai la pena, i que només tenim com a futur ideològic la tolerància, jo crec que entre col·lectivitats i entre persones. Cada un viu, l'ésser viu, és a dir, viu i deixa viure, no? Escoltes un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.